Ai, senyor, quin dia, quin dia. Vaya merder portem aquí, que si Caixa Laietana, que si Bànquia, que si CaixaBank, jo ja no sé ni per qui treballo. A veure, sort que ja pleguem al migdia. A veure, el següent, sisplau. Hola, noi! Ah, hola, molt bona, gràcies per lo de noi, eh? De res, que tu ets un noi molt jove. Sí, 50 anys. Ah, però més jove que jo sí que ets, eh? El que vull és ser prejubilat. Ah, molt bé. Què voldria vostè? Mira, és que jo avui vaig al mercat Sí. i no m'agrada pagar amb targeta, i vull pagar amb efectiu. Sí. I mira, voldria 50 euros en bitllets de 10. Ah, vol que li doni 50 euros? No, Sí, mira, aquí té la llibreteta. No, miri. Això és molt fàcil, eh? Això ho dic perquè així vostès ja el pròxim cop van més de pressa i no fa falta que faci aquesta cua que ha fet. No, però sí, a mi m'agrada aquesta cua, així passa una mica al matí. No, home, no, però és que ara això funciona d'una altra manera. Vostè agafa la llibreta aquesta i va al caixer. Veus aquells caixers tan nous que hem posat allà, que semblen del futur? Aquelles teles. Sí, hi ha aquells monitors, aquells teclats. Vostè posa aquesta llibreta, posa el seu codi i posa... Quin codi? Vostè ha de tenir un codi de 4 xifres. Jo no tinc cap codi. No té cap codi? No, jo no tinc cap codi. Bueno, a veure, deixi'm un moment la llibreta que li trec el codi. A veure, un moment. Tingui. Miri, veu? Ara em surt aquí. Miri, veu aquest paper que li dono? Aquest codi és per vostè, és secret, eh? Quin paper? A veure, aquest paperet... Mira, aquí. Però... Aquí que hi ha 4 xifres. Aquestes 4 xifres... Espera, noi, que m'he de posar les ulleres, que això està molt petit i no hi veig, eh? Sí, vale. Vale, a veure. Mira, vostè ara posa la llibreta en aquells caixers tan nous. Sí, a les teles. Li demanarà un codi. Vostè posa aquest codi i després posa la quantitat que vol treure. Val. Sí? Està molt petit, però sí, crec que sí que els veig, els números aquests. Sí, clar, jo és que no vull mirar perquè és secret, això, eh? Llavors Ja. vostè, si el vol canviar, pot entrar a la pàgina web, Ja veig que és secret, perquè això amb ulleres costa, però... Vostè el que ha de vigilar quan posi aquest codi que ningú estigui darrere copiant. I si no ho veig bé i demano que m'ajudi algú? Home, no, però això és molt fàcil, home. Si necessita algú, m'avisa. Vale. Va així que caixer, veuràs, el pròxim cop va directament al caixer i no fa falta que faci la cua ni m'atabali a mi. Vale. Vinga, home. Escolta, Manel, Sí, on aniràs de vacances, tu? Vacances de què? Punyeta. Collons, l'àvia aquesta, ja veuràs, me la liarà. Aquesta me la liarà. Ja s'està liant amb el caixer, ja la veig. No! Bueno, ja veuràs. Noi! Sí. Noi! Sí, què passa? Vingui, sisplau! Bueno, home, és que ara... Sí, un moment, sí, ara vinc. La mare que la va parir. Sí, digui, què, no pot treure els calés o què passa? És que se l'ha menjada, Per què s'ha menjat? a la llibreteta. Com és això, ara? Això és que haurà posat el codi malament. Però he posat el número que es veia en el número aquí, aquest paperet. Sí, però això és que l'ha posat malament. Bueno, esperi un moment, que li porto un altre codi. Li trec la llibreta. Ai, I ara poso el codi, Un moment, no m'ho pots donar tu, en el caixer. No, és que és la nova política d'empresa. Això ho han de fer amb el caixer. Tu, que sigui treure calés i domiciliacions, és millor que ho facin directament al caixer. Ai, potser una altra vegada les ulleres. No té vostè algun net? Un net o una volta? Però bé, aquestes coses no ets emprenyar. La família ja puc venir sola, no? No poden ajudar, si no? Això dic jo, em podien ajudar, si no. Bueno, un moment, Mira, aquí té, la llibreta, ja l'he tret, aquí té el codi. Vol que li agafi el bastó? No, deixi'm el bastó, que jo crec que em faré profit, Sí? encara, sí. Bueno, doncs la deixo aquí, vostè mateixa tregui els calés, I tant, Sí, vinga. tant que els trauré. Déu, tu, què ha passat? Mira l'àvia. Què és això? Manel, vigila l'àvia aquesta, que li està fotent una hòstia amb el bastó, el caixer. Caixer de Déu, tanta tonteria! Escolta, noi, Sí, què passa ara? que em sembla que el caixer no va bé, Com que no va bé? No, mira, no va bé, no Hòstia. funciona. Que està destrossat, això? Ai, no Escolta, sé, això. no sé, de cop i volta. Però que ha vingut algun cotxe o alguna cosa? Com ha anat això? Jo no sé, Mare meva, però sé. si està traient fum i oli per tot arreu, això. Jo només he repensat el bastó Ai, mare meva. unes quantes vegades, Però si era nou? però això és una caca. Veu com m'ha de donar millor? Jo recordo bitllets de 10, Mira, sí, ja li trec què dius? 50 euros en bitllets de 10, no? Sí, crec que és el millor. Sí, és el millor. Ara entenc per què no volia que li aguantés el bastó. No, Ja. Mira, aquí té, veu? Ben nous, com el caixer, oi? Sí, el caixer també, sí, no, el caixer no sé, ja... No. Bueno, que vagi bé al mercat, Moltes gràcies, anirà molt bé. Sí. Vull anar pagant a cada paradeta amb el seu bitlletet. Mare meva, la mare que la va parir. La propera vegada vinc també aquí, oi? Sí, no, bueno,
Vostè on viu? Perquè si no buscarem alguna oficina que estigui més a la vora. Aquí al costat. Aquí al costat, bueno. Sí. Ja mirarem d'enviar-la amb una altra, si Ja per el si vindré a cas. veure, no pateixi. No, sisplau, no. No, ja. Bueno, si el pròxim cop sí, millor vingui amb mi, ja li dono jo els bitllets i acabem abans, sí, té raó. Veu? Aquestes coses, és que la tecnologia no fem res amb la tecnologia. Hòstia, l'àvia, com ha deixat el caixer, l'ha destrossat,